Ben trobades, ben trobats. Aquest capítol de Reus de Cara vol contribuir a amplificar el ressò del passat 8M i també a les reivindicacions pels drets de les dones que alguns discursos ultraconservadors posen en qüestió. Un relat retrògrada que no només qüestiona els avenços aconseguits per les dones des de finals del segle XIX, sinó també arrossega a la societat en el seu conjunt, independentment del gènere. Fa unes setmanes, el Centre de Lectura de Reus organitzava 3 taules rodones sota el títol Presidentes, en les quals 6 dones que han aconseguit encapçalar per primera vegada entitats i institucions locals i territorials, tancant així una dinàmica centenària d'homes al davant. I una d'elles, participant i alhora anfitriona, Empar Pont, és la nostra convidada. A més, Empar oferia aquest dilluns, dia 9, una conferència al Círcul en la qual, entre altres reflexions, parlava no només de les dificultats de les dones per ocupar llocs de responsabilitat i també de participació, sinó també de la manca de memòria, de la manca de reconeixement de les que sí que les han ocupat i que al llarg de la història de la humanitat han quedat ocultades. Un silenci ensordidor que cal trencar. Amb la convidada parlarem de la lluita permanent de les dones, però també del Centre de Lectura, entitat que presideix des del juny de l'any passat, i també del panorama cultural que viu la ciutat de Reus. Empar, benvinguda. Molt bé, gràcies per convidar-me. Arrenquem. En pocs dies de diferència, el cicle aquest Presidentes, una aposta original, a més, no vau tenir massa dificultat en omplir les taules perquè, per sort, sou unes quantes les dones que en els últims anys heu anat, diguem-ne, ocupant espais de responsabilitat, de poder, de feina a les diferents institucions que formen part de l'estructura social de la ciutat. Jo no sé si pot ser una valoració del cicle. Va complir les expectatives que havíeu planificat des del Centre de Lectura? Sí, jo crec que sí. A veure, un dia allà al Consell Directiu parlant del nou curs, efectivament nosaltres estem des del juny i volíem canviar també algun tipus de fer noves activitats. Es van plantejar el 8M, què faríem? Generalment convidàvem una persona, una dona reconeguda, però vam dir, escolta, es dona la casualitat històrica, perquè això passa en un moment donat, de que tenim una alcaldessa, una presidenta de la Diputació, una presidenta del Círcul, el Círcul dels Senyors, que ja no ho és, per sort, el Centre de Lectura, que són les dues entitats més antigues de la ciutat, la Fundació del Teatre Fortuny, el Reus Deportiu, que és també un món molt masculí, i és centenari molt masculí. Per què no intentem trobar-nos i parlar de com hem arribat fins aquí, quines dificultats hem tingut, què suposa que les dones estiguin en llocs de poder. I llavors vam fer això, érem 6, vam fer taules, xerrades, converses 2 a 2 i moderades per una periodista també, no? L'alcaldessa i jo vam encetar el cicle i la Mònica Cid, que ara és la directora de Canal Reus, però va ser la primera directora de Ràdio Reus també, que això ens ho va comentar ella. I després van haver 2 xerrades més. Estem molt contentes per molts motius. Primer perquè vam posar damunt de la taula aquesta evidència, no?, de que es trobem, de que hi ha dones on fins ara no havien estat. Després perquè va ser un espai on ens va permetre de manera informal que es coneguéssim, perquè un dels objectius també era trobar-nos, parlar, a veure què podem fer, no? Perquè si anem cadascuna per un costat, doncs segurament no farem res. A més, a la ciutat hi ha altres dones, la presidenta d'Unió Botiguers és dona, la presidenta d'Òmnium Cultural és dona, vull dir que en aquests moments hi ha moltes dones que estan ocupant llocs de responsabilitat. I la idea seria crear un espai simbòlic, no físic, però sí unes trobades per poder anar avançant en aquest reconeixement del talent femení. I estem per això, vull dir que l'objectiu jo crec que s'ha complert. I a més, un camí llarg, i com jo deia a la introducció, el més greu en aquests moments no són les dificultats i la feina que hi ha hagut per arribar fins aquí, sinó que per una sèrie d'alineacions ideològiques d'àmbit internacional sembla que tot això està en risc. Hi ha moviments i discursos i col·lectius de gent jove que està en aquests moments qüestionant que amb això del feminisme s'ha anat massa enllà. Sí.
Tu feies referència abans a la xerrada que ja vaig comentar ahir i que estic molt agraïda a la Patricia Tarradellas, la presidenta, i a la seva junta, que em demanés que anés jo ahir al Círcul per celebrar el 8M, perquè precisament jo crec que ha hagut una voluntat d'enfrontar aquestes dues entitats i si ho mirem fredament són complementàries, no estem enfrontades. I per tant va anar molt bé. El títol de la meva conferència era Reus, segona ciutat de Catalunya i les dones què? Perquè fa temps que jo penso, o sigui, jo no soc historiadora, però m'agrada la història, totalment, vull dir, d'aficionat. I sí que m'he preocupat de conèixer la història de la ciutat, perquè a més jo feia classes de literatura i per tant m'agradava explicar als meus alumnes quan parlaven del modernisme què passava en aquesta ciutat, perquè si no sempre es parla de la gent de fora i no de la de casa, per què tenim aquests edificis modernistes, escoles, escorxadors, etc. I per tant he anat buscant i mirant. I clar, sempre els protagonistes de la transformació de Reus, que va ser molt important, sempre són homes. Jo deia, no m'ho crec que una ciutat intel·lectualment potent, una ciutat on des de finals del XIX tenien una escola, Doña Maria Cortina, que va ser una dona també pionera, que va fer una escola per formar les dones, que a part de fer bona lletra i fer costura i aquestes coses, aprenguessin matemàtiques, història, geografia, vol dir que teníem dones formades que podien accedir al batxiller. De fet, poques, però si tu mires fotografies antigues i les actes de l'institut, hi havia dones, poques, però n'hi havia, i d'altres que no arribaven a l'institut. Dubto molt que es quedessin a casa i només fessin això. Per tant, segur que vam tenir dones que es van dedicar a professions liberals, a portar els negocis dels homes, però qui ha passat a la història són els homes. Qui escriu la història? Exactament. La història diuen que escriuen els que guanyen en un sentit ampli. En un sentit ampli. I fins ara els homes havien estat els que havien marcat, diguem-ne, l'orientació del que havia passat. I per tant vaig dir que és molt important treure, o sigui, que els historiadors, doncs, quan estan mirant documents i veuen un nom d'una dona, no la salten, sinó que busquen qui era aquesta dona, perquè a vegades surt un nom i pensen, la passarem. I després que la nostra generació, diguéssim, que encara estem a temps de recuperar de la memòria la tradició oral, les tietes, les àvies, les besàvies, aquelles que en els dinars familiars surten. Se'n recordeu d'aquella àvia que era? Doncs de reescriure la vida d'aquestes dones i de buscar les fotografies aquelles que hi ha en un calaix amagat o en una capsa, perquè és important posar-los cara, perquè sense cara és difícil fer una història. Estàs parlant d'un projecte o d'una proposta que llences a l'aire perquè algú la reculli? Vaig llançar la proposta a veure què passa. S'ha de ser gosarada. Perquè en tot cas hi ha historiadors acreditats a la ciutat que podrien estirar d'aquest fil, no? Sí, ja n'hi ha. La Isabel Martínez, per exemple, s'hi dedica molt, la Carme Puyol també s'hi ha dedicat, el Josep Cruzet ha tret 2 dones al diari de Tarragona en articles, una senyora que es deia Carell, que no tenim cara, però que va ser la primera rellongera de tot l'estat espanyol, perquè el 1860, en una exposició que es va fer aquí, va presentar 2 rellonges d'or de butxaca, i a nivell espanyol les primeres referències són de mitjans del segle XX, doncs ell què li va passar? Va trobar una referència i va investigar. Però n'hi ha dones que ni això. Llavors, són les famílies les que recorden aquelles tietes i aquestes àvies. Si donem un nom, a partir d'aquí els historiadors poden estirar del fil. Però ahir que la sala hi ha gent i hi ha persones de famílies de Reus de sempre, doncs segur que les seues besàvies o les seues tietes, segur que n'hi ha dones
que es poden treure d'aquest silenci. Recuperar aquesta memòria creus que a més pot tenir efectes terapèutics, diguem-ne, d'antídot de discursos? Sí. És a dir, fer entendre a la societat reusenca, en aquest cas, de que a la ciutat al llarg de la seva història hi ha hagut dones que han fet coses molt importants de forma anònima o de forma més coneguda perquè hi hagi una mirada diferent. Sobretot estic pensant en la gent jove, que abans deia que hi ha dades que són, diguem-ne, preocupants respecte a la franja d'edat entre 15 i 30 anys de gent jove que se suposa que són fills de la democràcia consolidada, d'un sistema educatiu públic que tu coneixes molt bé, i en canvi sembla que ha hagut una mena de fracàs, no? Sí, efectivament, el sistema, jo diria que la societat en general, perquè clar, l'escola és un reflexe de la societat, i si les famílies no funcionen, l'escola tampoc funciona. Però bé, jo crec que tots plegats hem fracassat en alguns temes. Aquesta és la por. La por és que bufen uns vents, com tu deies, a nivell mundial. Tenim el senyor aquell dels Estats Units, que seria, doncs, però d'altres, i aquí a nivell nostre també en tenim, que plantegen el feminisme com una lluita contra els homes. I això no és veritat. El feminisme no està en contra dels homes, al contrari. El que volem és que hi hagi molts homes feministes, i de fet, per sort, cada vegada n'hi ha més. Però anar en contra de sempre és un discurs més fàcil. I llavors la dreta l'està utilitzant, com està utilitzant les xarxes que utilitzen els joves. La dreta està tirant per mitjançant TikTok uns missatges que esgarrifen, cosa que l'esquerra no ha sabut entrar. O sigui, Instagram i el Facebook és de persones grans. La gent jove ja gairebé no ho utilitza, això. No recordaré ara el nom d'un documental que va emetre TV3 respecte a la reproducció del rol antic i caspós de les dones, en aquest cas als Estats Units, que està fent forat. Està fent forat de la dona a casa, cuidant de la canalla, esperant el marit que arriba de treballar, una cosa que semblava ja superada. I després, sense arribar aquí, fins i tot aquí, hi ha una filosofia referent a la criança dels fills que jo diria, jo estic en contra totalment, perquè a les mares nostres, a les nostres filles, a les mares joves, se'ls estan posant, tenen com un sentiment de culpa perquè han de deixar els nens a l'escola bressol, han de deixar els nens han d'anar a treballar tan petits. Llavors dius, escolta, sisplau, precisament les escoles bressol es van fer per això. Parlant d'escoles bressol, l'altre dia em deia una de les tècniques de l'Ajuntament que cada vegada hi ha menys places de 0 a 1 any perquè no porten els nens. S'han hagut de tancar places de 0 a 1 perquè hi ha moltes mares que se senten malament si deixen el nen en 6 o 7 mesos. Clar, això és perquè d'alguna manera hi ha una sèrie de professionals que es diuen però i per què no demanes una excedència o un permís? Demanes la dona, perquè l'home no es planteja demanar 6 mesos de sou sense permís. Això no és arribar al que està passant als Estats Units, però diguéssim que és tirar un pas endarrere. És una involució? És una involució. La meva generació, que vam tindre fills, com tothom, doncs vam deixar els nens quan tocava i vam anar a treballar sense mal de consciència. I aquest és el problema. Sí, per això cal no baixar la guàrdia, per això és important treure referents, perquè no som nosaltres les primeres, n'hem tingut abans, i és important conèixer i després visualitzar les dones que en aquest moment estan desenvolupant càrrecs de responsabilitat tant en l'empresa privada com en la pública, per crear referents per als fills i per als nets. De fet, hi ha una cosa que potser està contribuint en certa mesura, no sé si suficient, que és, diguem-ne, la universalització de l'accés a l'ensenyament superior, i en aquests moments hi ha carreres universitàries que havien estat tradicionalment d'homes, tecnològiques, on ja hi ha una presència no només significativa, sinó que en algun cas, i en tenim una molt a prop aquí, que és la Facultat de Medicina i Ciències de la Salut, on hi ha, si no m'equivoco, em sembla que hi ha més dones matriculades
que no pas per homes, i a més amb uns resultats acadèmics i de recerca excepcionals. Sí, però fixa't, Facultat de Medicina, que es dedica a la cura de les persones. Tradicionalment les dones, les primeres professions que van accedir van ser a la docència, a la infermeria, a les biblioteques, bibliotecàries, generalment dones, o sigui, allò, diguéssim, aquelles professions que es dedicaven a la cura de les persones. Llavors, és veritat que ara les dones han fet un salt i han passat a medicina, que era una carrera tradicionalment d'homes. Costa més trobar dones a enginyeria, per exemple, però això sí que és veritat que tant els centres, els instituts, com el Departament d'Educació, com les administracions, fa temps que estan fent programes per tal d'incentivar a les noies que es matriculen allà on vulguin. I si una vol fer astrofísica, doncs que ho faci. Vull dir, i a poc estan entrant. El que passa que tu que has estat molts anys dedicant a la docència i d'aquesta docència també a la direcció d'un institut, suposo que quan arriba el moment de l'orientació potser fa falta que hi hagi una mena de contracte o de pacte entre els professors, les famílies i les alumnes i els alumnes a l'hora de configurar projectes de vida, no? Perquè està molt carregat de prejudicis. Sí, i això també està canviant, perquè fa uns anys, precisament, els alumnes, nois i les noies, triaven allò que més els agradava. Ara pregunten on es guanyaran més bé la vida. Llavors, clar, diguéssim, és una mica diferent. Tanmateix, com he dit abans, doncs hi ha departaments d'orientació, hi ha fires on els alumnes poden anar a veure a Barcelona, en el cas a Reus, a Valls, totes les universitats tenen jornades de portes obertes, vull dir que jo diguéssim que en aquest camí s'ha avançat molt, no? Tanmateix, és difícil perquè clar, estem criant els nois dins d'una campana de vidre i en un any, quan comença el primer debat, ja la seva obsessió és la selectivitat i què faran després. O sigui, fins als 16 anys és entre cotofluixos, no s'han preocupat de res si aprovaven l'ESO, sinó, i en un any o dos aquells nois les presses han de decidir tant i no passa res. Jo sempre es dic, si es matricula una carrera i no us agrada, si us plau, no passa res, l'any que ve canvieu. I el que heu fet segur que us servirà. No és com abans, que un començava i si havia de repetir ja no podia continuar. Ara no passa res. Parlem del Centre de Lectura, una entitat que ja fa uns quants mesos, més de 10 mesos, em sembla, si no m'equivoco, que presideixes. 9 mesos? 9 mesos, vinga. Encara en queden uns quants. L'any que ve hi haurà eleccions, teòricament. Toquen? 2 anys, sí, és molt poquet, sí. Amb un balanç, diguem-ne, provisional, estàs acumulant ganes per tornar-te a presentar? Ai, no ho sé, això sí que ara no m'ho he plantejat, no m'ho he plantejat perquè tenim molta feina, vull dir, realment, per sort tinc un bon equip, vull dir, hi parlàvem també dels equips, els equips són molt importants, i tinc un grup d'homes i de dones que realment anem tots a una, que participen, que aporten idees. Això estic molt contenta. Però el centre, com la majoria d'aquestes entitats, i sempre dic el mateix, però té un problema greu de finançament. I clar, sense diners no hi ha torrons. I aquest és el nostre principal objectiu immediat, aconseguir diners. Per què? Doncs perquè, mira, la majoria de les activitats que fem no ens costen pràcticament res, perquè, per sort, les persones que venen, els conferenciants, etc., no cobren. Vull dir que ho fan per amor a l'art. Les persones que fan les exposicions, vull dir, clar, però si vols fer altre tipus d'activitats, avui en dia tot val diners. I per un altre costat, tenim una infraestructura del 1921, que té uns quants anys, que necessita, com totes les cases velles. Mira, esta setmana, abans d'ahir que plovia tant, ens van sortir goteres a la sala Fortuny. Toma, ara veurem què fem. I després tenim, diguéssim, la part nova que caldria... Que està pendent de concloure. Caldria, allò no pot quedar així, perquè allí s'han gastat molts diners i una obra que
que es queda així, doncs es deteriora. I a més, diguéssim que el centre li fa falta, perquè l'escola de dansa, per exemple, que té més de 200 nens i nenes, doncs necessita més espai. Vull dir, de vegades per fer els horaris fem virgueries, perquè tenim les sales no ocupades, superocupades. I això com s'arregla? Prioritzant però buscant aquests recursos. Aquests recursos on han de sortir? Perquè creure que els recursos sortiran de les quotes dels socis... No, això és impossible. Això és una entelèquia. Això és una entelèquia. Seria com pensar que el Barça funcionarà només amb les quotes que paguen els socis i no buscant patrocinis, comercialitzant. No. Quin és el camí que esteu dissenyant per aconseguir una millora? És difícil perquè les administracions s'esmunyen, vull dir, totes venen, donen suport, però quan vas a demanar diners, però insistirem, Diputacions, Generalitat, Ajuntament i Madrid, ho tinc ja, sempre ho he dit, però encara ho veig més difícil, perquè si des d'aquí no es posen diners, allà no en posaran. Després hem començat a nivell de socis una campanya de micromecenatge i ara la volem obrir a la ciutat. La tirarem per xarxes. Qualsevol aportació, per petita que siga, serà benvinguda. A més, com que el centre és una entitat sense ànim de lucre i d'utilitat pública, té una desgravació fiscal. Té la desgravació de l'Estat espanyol i la de Catalunya, perquè també el segon article diu que som una entitat de foment de la llengua catalana i, per tant, també entrem en el descompte de la Generalitat. Això ens aportarà molts diners? No, però potser sí que les administracions veuran que la ciutadania s'estima el centre i entén que necessitem aquest suport econòmic. I un futur del centre de lectura que no només el pateix el centre de lectura, sinó que trobaries, segur que coneixes, de companyes i companys de juntes, d'altres casals... Sí, això és general amb totes les entitats, diguéssim, que tenim una història al darrere. Per tant, potser caldria fer una reflexió, no només la solució local, sinó una solució nacional. Jo no sé si això correspondria a la Generalitat de Catalunya plantejar què ha de fer amb els casals que sí que són bons per sortir les fotografies, per organitzar activitats, però que també caldria potser contribuir al seu manteniment. Sí, aquesta setmana passada va haver una trobada a Barcelona liderada per la presidenta de l'Ateneu Barcelonès, de presidentes de casals, que és per un tema que estem plantejant com integrar aquestes persones que no parlen català o què podem fer nosaltres per expandir la llengua catalana. Això fa temps que estem treballant, és complicat, però vam quedar que ja quedaríem, perquè això fa temps, des d'aquí, ja sota la presidència de Lluís Pérez, ja vam estar parlant amb tots els partits polítics, amb gairebé tots els partits polítics, que quan venen eleccions venen a explicar-nos els programes i nosaltres els escoltem, que demanàvem que el Parlament de Catalunya fes una llei perquè el govern tingui, o sigui, cada any tingui uns diners per nosaltres, però no lligats a subvencions a un projecte, sinó purament de manteniment, perquè és que si no cauen les cases. Ara el govern de la Generalitat s'està plantejant una aportació, si no vaig errat, d'uns 400 milions d'euros per ajudar als centres concertats. És a dir, hi ha una realitat d'estructures, no sé si són estructures d'estat o no d'estat, però són de la realitat. Són estructures nostres. Hi ha centres públics, hi ha infraestructures públiques, n'hi ha de privades. El cas del centre de lectura és un cas paradigmàtic d'una infraestructura privada, de titularitat privada, però que fa des del seu origen una funció pública. Això s'hauria de reflectir en les normatives i a l'hora de distribuir i de prioritzar els recursos. Totalment d'acord, però costa de fer entendre. Què frena? Que hi hagi cua demanant? Voluntat política, senzillament, que ho prioritzen. Nosaltres som molt pesats i anem parlant amb tots els representants públics que venen, diputats, senadors, congressistes, però clar, diguéssim que és veritat que a veure, hi ha molta problemàtica general i llavors ells tenen una sèrie de prioritats i nosaltres, com que anem fent, doncs
Bé, encara no ens ha tocat, però insistirem. Jo crec que en això, si fem una aliança entre diferents ateneus, guanyarem. Hi ha la Federació d'Ateneus, que també n'hem parlat, però clar, la Federació d'Ateneus, hi ha molts ateneus de moltes característiques, i allí hi ha des de l'Ateneu d'un poble, que és el que abans dèiem el casino de tota la vida, a l'Ateneu de Barcelona. Llavors, és més difícil, però si aconseguim una sèrie d'ateneus que tenim la mateixa problemàtica, que és el que estem treballant, doncs segurament tindrem més força. Fa unes setmanes vam viure un episodi que no va agradar a ningú, que va ser el tancament temporal del Teatre Fortuny, i això em porta a fer una reflexió àmplia justament sobre les infraestructures culturals de les ciutats. Reus és una ciutat amb una capitalitat cultural indiscutible, però no n'hi ha prou amb tenir infraestructures públiques, privades, concertades, sinó que cal entomar que s'han de mantenir. El cas del Teatre Fortuny n'és un, però si repasséssim la llista, ahir em vaig dedicar a sumar la quantitat de butaques de teatres públics i privats que hi ha a la ciutat i tenim gairebé 4.600 butaques. No n'hi ha prou amb tenir-les. S'ha d'obrir, s'ha de tancar, s'han de netejar, s'han de reposar si s'espatllen. Jo no sé si el del Fortuny ha estat un toc d'atenció, si més no a nivell local, no sé si faran massa cas fora d'aquí. Sí, això del Fortuny jo em va sobtar, perquè va ser una cosa d'avui per demà, però em sembla que l'han tornat a reobrir. Sí, per sort, sí. Per sort, s'han resolt els problemes. Sí, però és veritat. Temporalment. Temporal. Però sí, vull dir, a veure, aquestes infraestructures, el Fortuny deu fer ja, no sé, deu fer 45 anys que el van restaurar, o molts anys, o 30, no sé quants. Doncs bé, necessiten un manteniment, i un manteniment car, perquè les cases velles, doncs tot costa més diners. És el mateix que ens passa a nosaltres. Vull dir, i les noves, si no les arregles, acaben sent velles. Per tant, caldria un pla de manteniment dels equipaments de la ciutat. I llavors fer un llistat, i el que jo deia és exactament, jo ho deia a nivell de Catalunya, però a nivell local doncs, també s'hauria de fer el mateix. Ara estan treballant en el Braviu, el centre catòlic, com si diguéssim. Està molt bé que facin una infraestructura nova, però hi havia un compromís de l'Ajuntament de fer exactament allò que volen fer al centre de lectura. O sigui, les obres del centre de lectura aturades, anava a un centre d'arts escèniques. Era exactament el que ara volen fer allà. Però va canviar l'Ajuntament. I donde digo. Ja està. Teatre Fortuny, Teatre Bartrina, aquest centre catòlic que no sabem com es dirà, aquest projecte, un projecte de recuperació d'un espai que juga una funció, Santa Llúcia, Orfeó Reusenc, La Palma, Calmassó, el Teatre Institut Baixcamp, que també amb 300 i pico butaques, el Teatre de l'Escola de la Salle, que probablement és l'espai amb més aforament. És enorme. 865 cadires, més que el Teatre Fortuny. Sí, és enorme aquell teatre. Un conservatori que depèn de la Diputació, un nou auditori que ha projectat la Diputació, l'Auditori de la Fira. L'Auditori de la Fira amb 754 butaques. Jo no sé si a vegades arriba un moment de dir ens ho podem permetre i per tenir-ho en condicions hem de fer un esforç, la ciutat ha de fer un esforç i les administracions amb les que tenim relació també. No podem estar mirant i deixant de fer inversions, perquè no invertir en el manteniment de les infraestructures multiplica el problema. Sí, és el que jo us deia abans, vull dir, si la teulada del Fortuny necessita una reparació, o la del centre, que ja vos ho dic ara que sí, que tenim goteres, que per tant s'hi haurem de posar, si hi hagués un manteniment, doncs no caldria en sec haver de gastar tants diners, perquè això és el que passa. Teules velles, a Reus fa vent, hivern ha fet molt, ha plogut, ja està. El que passa que això amb la política, i tu també tens experiència, va ser durant 12 anys consecutius regidora de l'Ajuntament de Reus, va ser entre altres coses també regidora de Cultura. Què han de fer els polítics? Prendre consciència i actuar en conseqüència, perquè clar, la radiografia
Tu n'has fet una aportació i en puc fer una altra, si parléssim amb tanta gent tindríem una radiografia clara de quina és la situació, però cal posar-hi mesures, cal prendre decisions, cal mullar-se, cal complicar-se la vida, cal comprometre's. A veure, ara em faràs dir alguna cosa, no vull dir. Aquí no obliguem a ningú a dir res que no vulgui. Jo demanaria a l'Ajuntament, que més estimo molt, a tots, més ambició en inversions, precisament. Tenim la ciutat que tenim, i l'hem trobada així. Hi ha una xarxa d'equipaments culturals que uns són públics, però uns altres són privats, però la majoria amb una voluntat pública, com està demostrat, perquè a ningú li demanen un carnet per entrar, ni al centre, ni a l'Orfeó, ni al Círcul, per tant, l'entrada és lliure i no ens poden deixar de la mà de Déu. I les subvencions serveixen per fer activitats, però no solucionen el problema. És pa per avui i fam per demà. És allò que diuen d'ensenyar, donar peix o ensenyar pescar. Les subvencions estan bé perquè, doncs mira, nosaltres ara estem treballant en l'exposició de roses i vam estar l'altre dia i hi ha molt bona relació i llavors pots demanar una subvenció per un programa concret, no? I això està molt bé. Però s'ha de fer un pas més. Faria falta un pacte cultural a la ciutat? Ho dic perquè l'any 2017, amb coets i bandes de cornetes i tambors, Reus va ser capital de la cultura catalana. Aviat hauran passat 10 anys d'aleshores. I què queda d'allò? D'allò que queda i què estem fent ara, perquè el que va passar ja ha passat. L'aigua ha passat, aquest tram, ara ve una altra aigua pel riu. Aquest pacte, faria falta un pacte cultural per posar damunt de la taula el potencial, les necessitats i actuar en conseqüència? Bé, d'alguna manera, el que nosaltres vam començar amb presidentes, i ahir que estava al Círcul vam estar parlant amb la seva presidenta, és això, vull dir, hem començat per el tema de gènere, potser perquè les dones ens agrada treballar, sempre ho hem fet en equip, en xarxa, i anàvem a safaretjos a rentar i se ho explicàvem, les nostres àvies o besàvies, i estem acostumades a no a enfrontar-nos, sinó a col·laborar. És trobar-nos i parlar de moltes coses, però una de les coses és aquesta. Vull dir, primer, hem de ser complementàries, no hem d'anar a veure què fa el nostre company i a veure si li puc treure o li puc agafar alguna de les seues propostes, sinó poder oferir un ventall lo suficientment ampli i complementari, que jo crec que això és possible, perquè ciutadans de Reus puguin triar. O sigui, tenim la sort a Reus que en poques ciutats tenen la quantitat d'activitats. O sigui, si tu vols anar, o sigui, en un dia a Reus passen tantes coses que t'interessen que has de triar. Però això està bé, perquè són moltes persones a Reus. La llibertat és poder triar. I hem de ser capaços també d'estendre la cultura a tota la ciutat. A tota la ciutat. Jo quan vaig a un acte i no conec a ningú dic que bé, no conec a ningú, perquè hi ha moltes persones, són més de 100.000 persones a Reus, i hem de ser capaços d'estendre la cultura al nivell de tota la ciutat. I una ciutat que està creixent. Abans parlaves fes una referència a la gent que ve de fora, a la immigració. Reus està creixent d'una forma exponencial. I per tant arribarà un moment que tindrem 140-150.000 habitants amb moltes necessitats educatives, culturals també, sanitàries, laborals. Tornem a tenir una arribada de gent. O sigui, els instituts i les escoles tornen a tindre matrícula viva. Això vol dir que estan venint persones. I de fórmules n'hi ha, perquè fa unes quantes setmanes el Ministeri de Cultura activava un consorci a la ciutat de Tarragona per resoldre un altre problema greu, que era un autèntic escàndol, que era la dificultat per fer el manteniment del patrimoni romà. Una cosa absolutament al·lucinant. Salvant les distàncies, probablement totes les ciutats, i Reus, en aquest cas, que és la que ens interessa i ens ocupa, hauria de ser capaç, no sé si de consorciar, si de pactar... Haurien de ser capaços de trobar un model sostenible. Fórmules imaginatives que fes que aquests equipaments que tenim siguin sostenibles. Perquè
Per exemple, el centre de lectura per estatut, si es declaréssim insolvents, faria cap a l'Ajuntament, perquè la voluntat pública des del seu inici va ser aquesta, i per estatuts així ho diu. Això vol dir que l'Ajuntament s'hauria de fer càrrec d'un edifici, hauria de posar una gerència... Bueno, li costaria tants diners... Hi ha una cosa que a mi em preocupa, que és la cara oculta de les virtuts. No? Reus és una ciutat amb un teixit associatiu brutal, Sí. però hi ha una part oculta que és el manteniment. Sí. No desvetllarem noms, però hi ha hagut més d'una visita a les diferents alcaldies que hi ha hagut de la ciutat de Reus, d'entitats que han anat amb les claus per gairebé lliurar-les, perquè no trobaven la fórmula per fer el manteniment. Això han estat petits avisos que per sort s'han pogut anar salvant. Jo no sé si ara ja toca, diguem-ne, agafar el brau per les banyes. És això que jo et deia. Això no vesteix, no sé com dir-ho, però... I aquí jo diria que no és culpa tota dels polítics, vull dir, a vegades diguem que els polítics tenen la culpa, però no, el sistema és molt complicat, perquè el sistema de l'administració, i estic parlant dels alts funcionaris, el PP, el senyor Rajoy va fer una llei que la va canviar i que dificulta l'establiment de convenis. A vegades no és que no vulguin, sinó que no poden. O sigui, que els polítics... És una cursa d'obstacles. Exactament, vull dir, per ells ja és una... O sigui, encara que tinguin voluntat, no és fàcil. És possible, però no és fàcil. I han de lluitar molt. Però s'han de trobar fórmules imaginatives, perquè és el que jo et deia, tu vas i proposes una activitat, i si és novedosa i és innovadora, diuen que sí i el donen el suport. Però clar, quan dius, no, és que tinc goteres. Goteres? Doncs sí, és que si tinc goteres, us plou i les he d'arreglar. Veurem si al maig de l'any que ve, que hi ha eleccions municipals, com a mínim potser hi ha algun partit polític. Ja no me'n recordava, Déu-n'hi-do, sí, és el calendari, és inexorable. Potser ens sorprèn algun partit polític fent una proposta en aquesta línia no sé, ja veurem. De tocar de peus a terra. Ja veurem. Ho hem de deixar aquí. Moltíssimes gràcies per acceptar la invitació i et desitgem a tu i a la teva Junta molt d'èxit en aquesta gran responsabilitat d'una entitat com el Centre de Lectura amb més de 160 anys d'història al darrere, que es diu ben aviat. Moltes gràcies, ja ho sabeu, quan vulgueu, esteu tots convidats a venir a casa. Gràcies a tots. Fins ara. Adéu.